aquí la Blancaneus, en Pulgarcito i els tres porquets, el gos Snoopy i el seu secretari Emili i en Simba, l'Alibaba i en Gulliver. Oh, benvinguts, passeu, passeu, de les tristors en farem fum. A casa meva és casa vostra, si és que hi ha cases d'algú. Hola, Jaimito i Doña Urraca, i en Carpanta, i en Barba Azul, i Frankenstein, i l'home llop, el conte Dràcula i Tarzan, la Monachita i Peter Pan, la senyoreta Marieta de l'Ull Viu, ve amb un soldat, els Reis d'Orient, Papà Noel i en Pasqual, la Monachita i Peter Pan, la senyoreta Marieta de l'Ull Viu, ve amb un soldat, els Reis d'Orient, Papà Noel, el Pato Donald i en Pasqual, la Pepa Maca i Superman. Bona nit, senyor King Kong, senyor Astèrix i en Taxi Key, Roberto Alcázar i Pedrín, l'home del sac i en Patufet, senyor Belix, senyor Charlot, en Pinotxo ve amb la monyo agafada del bracet, hi ha la dona que ven globus, la família Ulisses, Capitán Trueno en patinet. Oh, benvinguts, passeu, passeu, de les tristors en farem fum. A casa meva és casa vostra, si és que hi ha cases d'algú. I a les 12 han arribat la fada bona i la Ventafocs, en Tom i Jerry, la bruixa Calixta, Bambi i Moby Dick, i l'emperadriu Sissi, i en Mortadelo, i en Filemón, i Guillem Brown, i Guillem Tell, la Caputxeta vermelleta, en Cocolizo i en Popeye. Oh, benvinguts, passeu, passeu, ara ja no hi falta ningú. O potser sí, ja me n'adono que tan sols hi faltes tu. També pots venir si vols, hi ha lloc per tu. El temps no compta ni l'espai, qualsevol nit com aquesta pot sortir el sol. Bona nit a tothom! Com esteu? Molt benvinguts en aquesta 24a gala dels Premis Culturalia. És molt maco, tornar-vos a veure tots, la teneu plena, vosaltres sense mascaretes. Esperem que duri. Com dèiem, estem a la 24a gala dels Premis Culturalia i, com ja sabeu, està organitzada pel Centre Cultural de Tàrrega juntament amb l'Ajuntament de la nostra ciutat. I abans de començar, voldria agrair molt la presència
del grup de música que avui ens acompanya, els Corban. Un aplaudiment per ells, sisplau. Que amenitzaran aquesta entrega de premis amb unes quantes de les seves versions. I també voldria destacar i agrair molt la tasca que ha realitzat aquest any el Llorenç Corbella amb l'escenografia que teniu aquí. A mi m'encanta personalment, no sé a vosaltres. I que s'inspire en la cultura en el seu màxim exponent, concebent-la com un forat negre que absorbeix les idees i les propaga. Una escenografia creada per obrir-nos la ment i per crear-nos esperit crític. I com dèiem, aquesta és la 24a edició dels Premis Culturalia. Estem a solament un any del quart de segle, però qui sap si hi arribarem, perquè clar, després d'una pandèmia mundial, després de la guerra amb Ucraïna i Rússia, després de la pujada de preus de les energies, després de que cada vegada costi més omplir la cistella de la compra, però què és això? Hi arribarem, no hi arribarem? Jo espero que sí, però esperem que hi arribem una miqueta més tranquils que aquest any. A banda d'això, agrair la presència en aquesta gala de la il·lustríssima senyora Meritxell Serret, consellera d'Acció Exterior i Unió Europea de la Generalitat de Catalunya, i de l'il·lustríssim senyor Joan Talarn, president de la Diputació de Lleida, així com de la resta d'autoritats que avui ens acompanyen i que algunes d'elles pujaran aquí per entregar alguns dels guardons als premiats. I també volíem agrair que tot el públic que està des de casa seva veient-nos des de Lleida Televisió, moltes gràcies un any més per ser-nos fidels i també, com no, a vosaltres que esteu aquí omplint aquest pati de butaques. Moltes gràcies a tots per ser aquí. I ara sí comencem aquesta entrega de premis amb el parlament del president del Centre Cultural de Tàrrega, Pep Vall. Bona nit. Benvinguts a aquest quasi quart de segle de Premis Culturalia. Els faria aquest any, però per l'any de la pandèmia que no es va fer, ho farem l'any que ve. És fotut el que està passant. Fa pocs dies hem arribat als 8.000 milions d'habitants a la Terra, al planeta. L'any 1972, el Club de Roma, una entitat que feia aquests estudis encarregats pel MIT, l'Institut Tecnològic de Massachusetts, van fer un estudi sobre la prospecció del planeta en el futur. I per 4 motius diferents van dir que o es canviava el sistema de producció i de consum o l'espècie humana no tenia futur. Aquells anys hi havia 4.000 milions de persones, quasi, no arribava al 72, fa 50 anys. Justament ara, aquests dies últims, s'ha doblat 8.000 milions. No dona per si, diu que faria falta, gastem 1,7 planetes i només en tenim un. Per tant, s'ha de mirar de canviar. I ara estem sofrint ja el que llavors van predir, el canvi climàtic, la sequera, la calor infinita. Aquest any ho hem vist aquí, la collita no ha funcionat, les nous han quedat petites, la fruita també. Estem en un moment clau i hauríem de fer alguna cosa, però tinc por que no es fa massa. De tots modos, aquí a Tàrrega, aquesta zona, sobretot Tàrrega, tenim un seguro. Estem entre 2 canals, és increïble. Això que abans, com dia l'any passat, era el Clot de la Gana, ara estem entre 2 canals i tenim el Pirineu a dalt, que quasi ens assegura, mentre n'hi una mica, que tindrem aigua. Però crec que s'ha de fer alguna cosa més. I vull comentar que l'element dels més contaminants que hi ha al món és el transport, per carretera i per camions, sobretot. Penseu que a Europa, el ferroviari, que és el que hauríem d'anar, és el 18% del transport. Als Estats Units, Canadà i Mèxic és el 50%. Aquí a Espanya, a Catalunya, és el 4%. Quin desastre. És 1.000 vegades més bo pel medi ambient el tren que els camions. Però no es farà. I a Catalunya, a l'interior, que en som nosaltres, quasi és el 0%.
Abans que Tàrrega va ser la clau, el tren perquè Caltrepat tirés endavant, 19 naus de Caltrepat, tota la comarca en vivien. Tenia la red més important comercial d'Espanya gràcies al tren, i ara a la Catalunya interior quasi no hi ha tren. I aquí, al Centre de Cultura, fa 20 anys van fer una campanya amb els d'Igualada perquè es fes l'eix transversal de Lleida a Barcelona. I està fet. La senadora Sònia Bailac ho va comprovar l'any passat. A Madrid ja, amb un calaix, està fet el projecte d'eix transversal ferroviari d'ample internacional per anar al port de Barcelona i també de pas els passatgers. Però ha quedat allà encallat. Per tant, prego a tots, suplico a tots que fem una espenta que això es pugui fer perquè el futur va per aquí. I, en fi, aquestes coses podeu veure que han sortit de l'impuls cultural que tenim a Tàrrega, des de fa segles i des de sempre, ja és conegut una mica, no? I aquest impuls cultural que va fer tot això i està fent també ens va portar a que creéssim aquests premis, que són uns premis diferents de molts que hi ha sobre intel·ligència, pintura, és multifuncionals, molt variats, molt humans, socials, culturals, i per això suposo que esteu aquí perquè arribeu a entendre l'esperit amb què s'ha fet aquests premis i, en fi, estem molt orgullosos que puguin fer, i ara el Toni Palou i els que més que ho han organitzat us ho explicaran. Gràcies. Moltes gràcies, Pep. És que mireu-lo, quin esperit més jove que té aquest senyor. Jo no ho entenc, ja ens explicaràs com tu fas per mantenir-te així, per tenir aquest esperit tan jove. Però això sí, sisplau, a veure si l'any que ve aconseguim que el discurs sigui més curtet. Perquè és que cada any em diuen 1 minut i mig, i a mi em sap greu tallar-te, però... I ara què toca? Doncs ara toca l'esforç, la constància, la dedicació, ja m'està mirant. Vine cap aquí, Antoni. Ara toca el Parlament de l'Antoni Palou, director dels Premis Culturalia. Bé, molt bona nit a tots. Senyora consellera, senyor president de la Diputació de Lleida, senyor delegat del govern, senadora, diputades, alcaldesses de Tàrrega, d'Agramunt, alcalde de Bellpuig, senyor director dels serveis territorials del Departament de Cultura, regidors de l'Ajuntament de Tàrrega, president del Consell Comarcal, conseller, senyor president de la Cambra de Comerç de Tàrrega, amics i amigues i tots els que ens seguiu en directe per televisió. Sigueu tots benvinguts. Un any més, amb força i empenta, us presentem la 24a edició dels Premis Culturalia. Estem molt contents de veure tot el teatre ple i això ens anima a esforçar-nos una vegada més. Tot el que veieu, el que podreu gaudir aquesta nit, no seria possible sense l'equip dels Culturalia. One year more. Ho hem tornat a fer. Així, en Llorenç Corbella, inspirat en l'univers, ens brinda aquest magnífic escenari, on projecta la seva creativitat i innovació. Ho envolta i presenta Mireia Ribó, en solitari i amb molta valentia. Ens anirà guiant i desvetllant a tots els guardonats. L'edició audiovisual ens la torna a oferir en Marc Andreu, amb una novetat. Aquest any ens parla la Culturalia, amb una veu entranyable, que molts identificareu, i que ja l'hem fet nostra. La banda sonora la posa la Cort Band, els membres de la qual ja coneixeu, pot ser per altres professions, i per això disfrutareu amb les versions que avui interpretaran. I com no, tots els que han fet possible aquesta gala, regidors, realitzadors, escenògrafs, editors, guionistes, periodistes, un equip imprescindible i als quals demano un fort aplaudiment. S'ho mereixen.
El Centre Cultural de Tàrrega s'honora en reconèixer els mèrits socials i culturals dels nostres premiats. Enguany reconeixem la llarga trajectòria de l'Escola d'Arts Ondara en el mestratge dels arts i oficis que la fan única en tota la província i alhora bressol de molts dels artistes en el testimoniatge de totes les arts. El Festival Musical Referent de les Terres de Lleida, Pau Paterres, 25 anys de trajectòria transversal i aparador de les músiques actuals. La poesia visual de Guillem Viladot i el seu univers rural, que ens transporta aquest imaginari literari que té la seu al Pardal d'Agramunt. L'activisme cultural targarí d'en Josep Castellà, cronista de la nostra vila i promotor de nombroses iniciatives locals. Estima Tàrrega amb tot el seu cor. I la pel·lícula Alcarràs, la pel·lícula coral que ha situat a Lleida tot arreu, projectant les terres de Ponent i el català a tot el món. Us volem llançar un missatge d'optimisme, d'empatia, i el que en diuen el vas mig ple. I us preguntareu per què. En aquest temps de foscor, de crisi econòmica, canvi climàtic, com ha dit el Pep, sequera, inflació, subministres disparats, guerres, invasions, volem ser positius. I per què? Perquè mentre hi hagi persones i entitats com les que avui guardonem, podem estar ben tranquils. Ens podem refugiar en la cultura. Ells són els testimonis que ens demostren que no tot està perdut. Tenim esperança i aquests més de 100 entitats targarines, aquest ampli teixit social i cultural, són la nostra xarxa de seguretat. Són la nostra reserva espiritual, un graner inesgotable. Ens ensenyen valors com l'esforç, el diàleg, el fugir de la confrontació, de la intolerància. Ells ens mostren el camí, que no és altre que la mútua entesa, el saber pactar, negociar, i això ens uneix i ens ha de fer més forts davant els grans reptes que hem d'afrontar. Sense vosaltres, aquesta gala no seria possible i per això us volem agrair tot el recolzament que ens doneu i que ens permetrà enfrontar amb força la gala de l'any vinent. Celebrarem 25 anys de Premis Culturalia. Som cultura en majúscula. Som Culturalia. Moltes gràcies. No desisteixis. Tu tranquil que algun dia segur que un Culturalia d'aquest serà per tu. Tu ves sembrant i algun dia tot això se t'ha de recompensar d'alguna manera. I parlant dels Culturalia i parlant dels premis, anem a centrar-nos un momentet amb els guardons. Vosaltres us heu plantejat mai el que signifiquen, el que simbolitzen aquestes figures, aquests guardons? Una dona, no? Sembla? No sé si hi ha gent que els teniu més vistos, menys vistos, és una dona. Una dona que està llegint un llibre. I el que simbolitza és això, una dona culta, reflexiva, sàvia, valenta, segurament una dona que transmet els seus valors i els seus coneixements a les generacions futures. I no us heu plantejat que potser li hauríem de posar un nom a aquesta senyora? Són els Premis Culturalia, donen un guardó. Què us semblaria si li poséssim la culta, per exemple? No estaria malament, no? Aneu-hi pensant que segurament, com que l'any que ve fem els 25 anys, podem estrenar un nom que sigui una mica consensuat per tothom. Llavors ja farem la manera que tots pugueu participar en l'elecció del nom d'aquesta senyora. Jo volia destacar sobretot el fet que els Culturalia i el guardó fos una dona perquè avui som 26 de novembre. Fa només un dia que hem passat el Dia Mundial de l'Eliminació de la Violència contra les Dones. I jo crec que és molt important que dediquem tots els guardons que hi ha avui a totes aquelles dones i a tots aquells infants que per culpa de la violència de gènere s'han quedat a mig camí de la vida i que no han pogut ser reflexives, ser lectores, ser cultes i al cap i a la fi ser lliures i ser dones. Per elles, aquests 5 guardons. Recordar que els guardons són obra del forjador targarí Josep Castellana Niubó i que els Premis Culturalia s'atorguen a aquelles persones
entitats o grups que han destacat pels seus mèrits socials i culturals arreu de les Terres de Ponent. I com deia l'Antoni Palou, aquest any m'agradaria molt destacar la presència aquí dels actors i les actrius d'Alcarràs, de la pel·lícula de Carla Simón, l'elenc del qual es troba entre nosaltres. I la cosa no acaba aquí, perquè els que em coneixen una mica ja saben que a mi m'agrada una mica burxar la gent. I aquests premis jo trobo que els hi falta una mica de realisme. No pot ser que tot sempre sigui tan bonic, tan perfecte, que els premiats vinguin aquí amb el discurs après, el diguin i després baixin. No. Així és que aquest any m'he inventat una cosa. Vaig estar veient que des que va sortir el cartell amb els noms dels premiats d'aquest any, a les nostres xarxes socials hi havia certs usuaris que feien preguntes sobre els premiats, sobre els premis, sobre la labor i sobre la tasca. I el que he fet ha sigut anar-me apuntant algunes d'aquestes preguntes, les que m'han semblat més divertides. I el que farem serà preguntar-los als premiats avui a la nit. Així els deixem una miqueta amb la improvisació i aviam què ens contesten. He de dir que aquesta tasca no l'havia de fer jo no havia de ser entrevistadora, ja faig de presentadora, m'havia d'ajudar una persona molt especial, que era la Inet Zone 9, la Iris d'Alcarràs, la nena petitona, però no ha pogut ser-hi avui aquí perquè està amb Covid, igual que la seva família, estan bé, però no han pogut assistir a la gala i també demanaria un fort aplaudiment per ells perquè recuperin ben ràpidament. I res més, comencem amb l'entrega de guardons, ara sí, que per això som aquí, i començarem amb el Premi Comarcal, que aquest any reconeix la tasca i destaca, la tasca exercida per la Fundació Lo Pardal en la difusió del llegat de l'artista polifacètic Guillem Viladot. El guardó es lliura commemorant el centenari del naixement de l'artista gramuntí, que ens ofereix una obra arriscada i complexa que provoca un efecte catàrquic a qui la contempla. Així doncs, el Premi Cultural i Comarcal és per la Fundació Viladot Lo Pardal d'Agramunt. I és el meu torn, el Premi Comarcal, un reconeixement que surt de les fronteres targarines per posar en valor entitats, persones i espais que fan de Ponent un lloc més ric, únic i divers. Enguany he volat per conèixer el pardal més famós de Ponent, un pardal que viu al cor d'Agramunt, que vola poc, però ajuda a volar. El seu cantar és lliure i el seu plomatge rebel, i la seva mirada se't clava, et trastoca i et desperta. I és que, com deia el gran Viladot, pare creador d'aquest homenatge a la poesia visual en forma de museu, el nom no fa la cosa i el concepte mata l'essència. 100 són els anys que fa que va néixer Agramunt, un dels artistes més polifacètics, escriptors més anàrquics i poetes més creatius del món. He dit món, sí, i no exagero. Guillem Viladot, hereu d'una nissaga de farmacèutics, marxa del poble per estudiar l'ofici familiar i en torna per exercir-lo, però amb una cosa clara. Ell havia vingut a aquest món a expressar-se i no precisament a través dels medicaments. Viladot, vila de vida, dot de dotar-se, de brollar-se entre la seva estimada terra ferma, que era la seva fe, erme i esperma per qüestionar-ho i reinventar-ho tot. Poc amic dels mètodes i les disciplines, inventa la poesia concreta, desestructura codis alfabètics, coqueteja amb la psicoanàlisi, escriu per a diferents diaris i sempre, sempre camina per les fronteres i el risc. Des de la seva estimada Riella, nom fictici amb el que bateja Agramunt, s'erigeix com un creador polifacètic, produeix una quantitat ingent de llibres, escultures i altres manifestacions artístiques difícils d'etiquetar i que gran part s'exposa a Lo Pardal.
entitat a la que avui premiem per la seva incansable tasca, per reivindicar i custodiar l'obra de l'artista de Ponent. Inaugurat fa 30 anys pel mateix Guillem, Lo Pardal, l'ocell amb què ell firmava les seves obres, va ser el primer museu dedicat a la poesia visual, un espai únic al país, com el propi artista, que malgrat la seva gran aportació al panorama artístic, no sempre ha estat reconegut com es mereixia. Per mostra, el que ha passat en el seu centenari ignorant per la Generalitat. Per tant, de nosaltres en depèn no oblidar la seva obra universal, inquieta i eterna, que no caduca en el temps, i que és la viva imatge d'una modernitat feta des de la perifèria de l'oest, des d'on els pardals aixequen sempre el vol. Entregue el guardó al senyor Gerard Balcells, president del Consell Comarcal de l'Urgell. I recullen el premi la senyora Estela Viladot, el senyor Pau Minguet, director de la Fundació Viladot Lo Pardal, i el senyor Jordi Viladot, president de la Fundació. La foto. Aneu cap allà. Bona nit a tothom. Jo voldria aprofitar aquests pocs segons, que no em vull allargar massa, per dir 2 o 3 cosetes només. La primera és manifestar el meu profund agraïment a tot. I quan dic a tot vull dir a l'organització d'això. El vídeo aquest ha sigut impressionant. Realment només us puc dir que estic agraït en nom de tota la gent que fa possible la Fundació i de tota la gent que estima l'obra del Guillem Viladot. I els que no el conegueu, us recomano que feu una aproximació a aquest artista tan genial perquè us donarà moments molt agradables. La Fundació funciona molt bé, la Fundació no para de fer coses, amb un pressupost petitíssim, no calen molts diners per fer moltes coses. Ens ajuda sempre Pau Minguet, que és la persona que ha tirat endavant, i li donaré la paraula, que ha portat endavant el centenari, i per això li passaré la paraula ara. La meva germana, dintre d'aquest seguiment de l'estela de tot el que era Guillem Viladot, amb qui vam conviure tant, doncs aporta, diguéssim, molta energia i també voldria aprofitar per fer un reconeixement. I només per acabar i passar-li la paraula a Pau, només recalcar aquesta figura, tot el que està passant amb aquests premis. Tants artistes que un cop ens han deixat i han passat tants anys, en aquest cas tants anys, que creixen, que van més enllà. Hi ha artistes que es van apagant quan falten. El cas del Guillem, la Fundació, el que esteu fent aquesta nit fa possible que la figura tiri endavant. Moltes gràcies a tothom. Bé, merci Jordi i merci a tothom per ser aquí i també als Premis Culturalia per haver-nos donat aquest guardó. La veritat és que després de tant d'esforç, ara que estem ja una mica a la recta final, fa il·lusió que reconeguin la feina i per tant estem molt contents de ser aquí. Deixeu-me dir-vos algunes coses per lligar una mica això del Premi Comarcal i m'agradaria començar explicant que l'any 70 Guillem Viladot, juntament amb el seu gran amic Josep Iglesias del Marquet, un altre poeta experimental, van crear a Agramunt una espècie de col·lecció de llibres de poesia experimental i en van dir Lo Pardal. Aquesta col·lecció de llibres, fins l'any 77, va tenir una producció frenètica de llibres que s'imprimien des d'Agramunt. I curiosament, l'any 74, Viladot
va enregistrar oficialment una editorial. No ja fer col·leccions de llibres, diguem-ne, d'estar per casa, sinó tenir una editorial oficial. I aquesta editorial no li va dir Lo Pardal, sinó que li va dir Editorial Urgell. Per tant, també aquesta reivindicació comarcal que feia Vilalot en l'època. Aquest Urgell, culturalment potent, per més que a vegades sembli un desert. I a partir d'ara aprofitem aquest centenari per convidar-vos a que vingueu a Agramunt, que com Tàrrega, també deixeu-me dir que és una capital. Moltes gràcies. Un moment. Falta la pregunta dels usuaris. Ja es volien escaquejar, I són els primers. A veure, l'he suavitzat, no és molt complexa. Què els diríeu a tots els que afirmen que per entendre les escultures de Guillem Vilalot dipositades al vostre museu s'ha de tenir el cap ple de pardals? Em sembla que està obert. Està obert? Bé, els hi donaríem la raó, però una mica cobrin la gàbia i els deixin volar, com feia el Vilalot. Molt bé. Molt bona resposta. Moltes gràcies. I ara passem a entregar el segon guardó de la nit, el Premi a l'Artista, que enguany s'entrega a l'Escola Targarina d'Artistes per excel·lència, l'Escola d'Arts i Oficis, que pot presumir de comptar amb més de 3 segles de formació artística i creativitat a Tàrrega. Una mostra del talent artístic que desprèn aquesta escola ha estat la escenificació que us han fet els alumnes del batxillerat escènic de l'escola aquí al hall mentre anàvem entrant al teatre. I com heu pogut veure, doncs en saben bastant. Per tant, el Premi Culturalia a l'Artista és per l'Escola d'Arts Ondara. Arts i Oficis, Arts Ondara, l'Ondara, diguis com li diguis, és l'escola amb més art que concentra més muses per metre quadrat de tot Ponent. Quasi ningú sap quin és el seu nom exacte i complet, però tothom té clar que és una escola amb totes les lletres i amb una pila d'anys a l'esquena, essent un dels centres educatius més vell de la ciutat que segueix en actiu, amb 245 anys d'història. Era un 1777, en una targa que feia olor de carbó i fang, que es va obrir l'escola en l'edifici de l'actual Consell Comarcal de l'Urgell. La ciutat obria amb el primer centre públic dedicat a oficis i a les arts per on hi van passar grans noms de la pintura del nostre poble, com Marçà, Minguell, Antoniotti o Rufes, entre molts altres. Més de 2 segles després, aquest centre, que rep el nom del nostre riu, pot mirar enrere satisfet de la feina ben feta i del solatge artístic que ha deixat pel camí. Fa 200 anys la ciutat de Tàrrega sentí la necessitat de donar cabuda a totes les seves inquietuds artístiques. La influència de l'escola s'ha estès per moltes de les comarques de Catalunya. Aquest fet suposa la creació d'un nou centre, al qual s'inaugurà l'any 1989. Milers d'estudiants s'han deixat portar per una ondara que s'ha encarregat d'inundar una terra fèrtil en talent, però molts cops seca d'autoestima i possibilitats. Navegar en aquest majestuós edifici, inaugurat el 1989, sota la direcció d'Àngel Oliveres, és submergir-se en un riu d'inspiració i obres d'art que firmen alumnes de batxillerat, cicles mitjans i superiors o inclús de l'únic grau universitari que s'imparteix a la ciutat.
amb discreció i bona voluntat i amb un llegat que no es compta en metres cúbics, sinó que es compta en reconeixements i un nombre d'alumnat que no para de créixer. Que aquesta culturàlia a l'artista serveixi d'homenatge a una escola que porta cabdal suficient per arribar tan lluny com es proposi. Entregue el guardó al senyor Carles Giribet, president de la Cambra de Comerç de Tàrrega. I recullen el premi en representació de la directora Mireia Vilalta, que ha estat mare recentment i no ha pogut assistir a la gala, Xavier Brufau, cap d'estudis de l'Escola d'Arts Ondara, Ramon Bordes, Magí Sambola i Miguel Gascón. Perdó? Ah! Explica-ho. Vale, explica-ho tu. Estic enamorat. Estic enamorat de l'univers, de les partícules, de la cultura, de Tàrrega, de la gent que treballa amb mi, dels meus alumnes, dels meus professors, que són ells. Estic molt enamorat, però molt. I avui és un dia molt especial per mi, perquè el Ramon, que era el meu director, i jo era el seu alumne, mai pensava que jo seria el director de l'escola. Accidental, però ho soc. I això per mi és molt fort. I aquí un senyor ha dit, tots són homes, és veritat, tots són homes. Però hi ha hagut un canvi generacional i de gènere i avui en dia el 85% de l'escola són dones. I avui en dia, tot i que està embarassada la Mireia, és la primera dona directora de l'Escola Ondara. I tot això és possible gràcies a ells també, perquè ells, tot i ser homes, jo no sé el que soc, però ells són homes, és que són persones que sempre han reivindicat la justícia, la feminitat, la lluita pels drets... Hòstia, estic afònic perquè vinc de Bilbao, sisplau. Però m'ha fet gràcia això de dir, són homes. Clar que són homes, però gràcies a ells tenim una escola, com Déu mana, una escola justa, una escola molt potent, i us deixo amb el Ramon perquè és el director i ell ha de parlar. Jo vinc de pas. Bé, la veritat és que em ve molt de nou. Me va trucar l'altre dia, diu, hauries de venir. Jo me'n sento responsable simplement
he passat per l'escola. Vaig ser director durant 20 anys, però bé, vaig passar per l'escola i vaig tenir la gran sort de poder disposar i tenir com a companys de claustre un grup de gent, homes i dones, que vam aconseguir portar l'escola des de, jo diria molt avall que estava en aquell moment, fins on està ara. I hauríem de valorar moltíssim que tenim uns estudis universitaris a Tàrrega. Tenim una escola superior de disseny a Tàrrega, n'hi ha 7 a Catalunya. Val dir la pena que sapiguéssim que això és així. I això ha estat gràcies a aquesta gent. Jo passava al davant, però res més. Moltes gràcies. Ara a mi em sap una mica de greu trencar el moment, però bueno, ves. És una escola magnífica i això ja estem tots d'acord, però potser molts també us preguntareu aquesta pregunta que ens han fet els usuaris. Per què una escola d'arts porta el nom de l'Ondara, un riu brut, pestilent i ple de rates? Intencions de canviar-li el nom, aquesta és meva. Intencions de canviar-li el nom, no? Qui respon? No, canviar-li el nom, no. No. L'Ondara va ser per Tàrrega de fa tota la vida, és una eternitat. Per tant, l'Ondara forma part de Tàrrega. L'estic orgullós de l'Ondara, jo. Molt bé. Molt bé. Totes les respostes aquí amb molt caràcter, eh? Molt bé. Moltes gràcies a tots. A good night's on a mountain top was burning like a silver flame, the summit of beauty of love, and Venus was her name. She's got it, yeah baby, she's got it. Well, I'm your Venus, I'm your fire, your desire. Well, I'm your Venus, I'm your fire, your desire. Her weapons were the crystal eyes, making every man mad. Black as the walk she was, God one else at heart. She's got it, yeah baby, she's got it. Well, I'm your Venus, I'm your fire, your desire. Well, I'm your Venus, I'm your fire, your desire. She's got it, yeah baby, she's got it. Well, I'm your Venus, I'm your fire, your desire. Well, I'm your Venus, I'm your fire, your desire. She's got it, yeah baby, she's got it. Well, I'm your Venus, I'm your fire, your desire. Well, I'm
Jo Desire. Moltíssimes gràcies, Corban, per aquesta versió de Venus, aquest clàssic dels anys 60 que ens heu fet, i per posar tot el punt roquer en aquesta 24a gala dels Premis Culturalia. I anem a presentar-los, no? Ja que estem aquí, però fem-ho com si estéssim en un concert. A la bateria no sé qui, ué, a no sé què, no sé què, ué, sí? Va, ajudeu-me. A la veu i percussió, David Morera. A la veu, Llici Tumbau. Al teclat, Josep Maria Batista. Al baix, Robert Milego. A la bateria, Jaume Costa. A la guitarra, Benja Abad. I a l'altra guitarra, Lluís Orozco. Esteu a tope, Moltes gràcies, que bé. Va, continuem i ara ho farem amb el Premi a l'Entitat, el tercer guardó d'aquesta nit, que aquest any destaca la pervivència, i mai millor dit, del Festival de Música de les Terres de Ponent Pau Paterres, que l'any que ve, igual que els Culturalia, celebra els seus 25 anys. Per tant, el Premi Culturalia a l'Entitat és pel Festival Musical Pau Paterres. Buscar, trobar, crear, palpar, paupar, de la llavor, dels orígens, de la tradició, de les terres que ens sostenen. M'ha quedat bonic, oi? Anava per poeta, però em vaig quedar en trofeu i aquí estic emocionada perquè acabaré en mans d'una entitat que a les portes de complir un quart de vida segueix organitzant el millor festival de música de les Terres de Lleida, el Pau Paterres. No! La mare que va! Símbol i referent, ha sigut capaç d'evolucionar, reinventar-se i oferir-nos l'oportunitat de viatjar a través de la música a terres llunyanes, sense moure's de la ciutat. No puc oblidar com em brillen els ulls mentre brilla la llum. Aquest era el propòsit que tenien els Taverna del Rivendell, una colla de targarins que estaven convençuts que des de Ponent es podia importar sons de tot el món i exportar un missatge clar a canvi. Hi ha res que ens pugui unir més que la música? El 1998 s'inaugura com un festival petitó al Camp dels Escolapis sota el nom d'Ondara Folk i amb un programa carregat de ritmes ètnics, tradicionals i populars. Aposten també per un mercat de menjars del món, parades i inclús un cabaret-circ. A l'escenari hi pugen des de senegalesos a bascos, passant per serbis o francesos. Un còctel meravellós que 10 anys després, la consolidació de l'esdeveniment, arriba amb el canvi de nom i ubicació. Es rebateja com a Pau Paterres i arrela en el càmping municipal. El Paupa, com alguns l'anomenen, agafa volada i a mesura que suma any, guanyen pes en grups que en aquell moment no havien ni paupat l'èxit. L'arribada de la crisi desafina les perspectives i obliga a apostar per grups del nostre país sense oblidar l'essència dels seus orígens. Més tard arribarà el Paupa Kids i la valuosa xifra dels 10.000 espectadors.
És eclèptic, sap evolucionar sense perdre l'essència i aconsegueix el que és ara, una cita ineludible del panorama musical català. La masovera, oh, la masovera s'allibera. Entregue el guardó al senyor Carlos Vilchez, regidor de Cultura de l'Ajuntament de Tàrrega. I recullen el premi Marc Calderó, Eva Balcells i Lluís Agea, organitzadors del festival. Moltes felicitats, Marc i Dani, per haver fet aquest vídeo. Gairebé ja no em caldria fer discurs perquè ho heu dit tot, però com que l'he fet, us el diré. No us el saltareu. També el Llorenç, membre de la nostra entitat, felicitar-lo per aquest muntatge brutal que ha fet. És una sort de tenir-lo també dins la nostra associació, el Pau Paterres. I em sembla que la veu que hi havia, la coneixíeu vosaltres? Sí? Teresa Robert, ets tu? Ets tu, m'ha semblat que sí, no? Sí. No, és que l'he sentit a la ràdio, aquesta senyora, i no sé. Ets tu, no, Teresa? Bé, com us he dit, com que ja l'he fet, doncs el llegiré. Bona nit a tothom, autoritats, targarins, targarines, urgellencs i urgellenques. En primer lloc, i en nom de tota l'associació Pau Paterres, donar les més infinites gràcies al Centre Cultural de Tàrrega per dur a terme aquesta iniciativa de divulgació i reconeixement de les tasques socials i culturals de les persones i entitats del nostre territori. En segon lloc, per haver reconegut l'esforç de molta gent i la trajectòria del Pau Paterres, fet que ens anima i motiva a seguir endavant. I en tercer lloc, donar les gràcies i fer partícips d'aquest premi a totes les persones voluntàries que han conformat, conformen i conformaran l'associació Pau Paterres, ja que sense ells aquest projecte seria impossible, al igual que l'esforç de les administracions, patrocinadors i col·laboradors. Pau Paterres, enguany, celebrarem la 25a edició. No ha estat feina fàcil. Un festival nascut en els seus orígens per ser una finestra oberta al món, sensibilitzant a través de la música la riquesa de la diversitat cultural que estaven a punt de rebre de les nostres contrades. La música és una conseqüència humana. Ens explica com som, com vivim i com entenem el món. La música és identitat. Des d'aquell Ondara Folk de 1998 ha plogut molt, o massa poc aquí. El festival ha anat evolucionant, igual que ho ha fet la nostra societat. Ha sabut evolucionar i adaptar-se a les noves realitats, tant en estils musicals com socials, fins al punt que s'ha convertit en el festival d'estiu de gran format més important de les Terres de Ponent, sent l'únic representant a la província de Lleida de la xarxa de festivals de música de Catalunya i un dels pocs representants a mercats estratègics del país, com seria el Mercat de Música Viva de Vic o la Fira Mediterrània de Manresa. Actualment, pensar el nostre festival en un festival de música és imaginar-nos un altre tipus d'esdeveniment, un macroesdeveniment a una gran ciutat o a la costa, amb un gran desplegament de mitjans, un cartell d'artistes infinit i desenes i milers de persones movent-se entre escenaris i amb uns targets o rols molt determinats. Per sort, el nostre panorama és ampli i variat, i és important reconèixer i posar en valor que hi ha un altre tipus d'esdeveniments i en d'altres indrets del territori català més modestos i fets amb el cor i amb objectius ben diferents. Lluny de les grans productores i dels seus enormes pressupostos, el Pau Paterres ha demostrat aquests 25 anys que a la Plana de Lleida, el Far West de Catalunya per a alguns, amb perseverança i sobretot molta i molta passió,
és possible fer un dels festivals més reconeguts dins el panorama musical català, tant per trajectòria, manera de fer i estima al territori, apropant propostes musicals tant nacionals com internacionals, amb singularitat i uns valors propis. Per això volem deixar clar quins valors són els de la nostra entitat i que fan singular i diferent el nostre festival. Fer un festival accessible i a l'abast de tothom. L'accés a la música i a la cultura ha de ser un dret de la ciutadania i no un luxe. Aquest objectiu és bona part gràcies al voluntariat de l'associació per poder oferir a la nostra gent un festival al territori i sentir unes propostes musicals diferents i valentes. Una proposta oberta i transversal en estils i intergeneracional on persones de diferents edats i generacions puguin compartir alhora en un mateix recinte d'un festival de música. Un festival de gran format, interdisciplinari i referent de les Terres de Ponent, on es combini gastronomia, art, arts escèniques i música. Targarins i targarines. Tenim la gran sort de viure en una ciutat amb un ric entramat d'associacions molt actives, uns esdeveniments únics i referents a nivell nacional. Targa té la singularitat per excel·lència de ser el pol cultural de Ponent, amb una aposta ferma i una intensa programació. Els Premis Culturalia demostren aquesta riquesa cultural d'aquest territori. Hem de saber aprofitar això i convertir-ho també en un potent i important sector econòmic. I per acabar, dir-vos que el Festival Paupaterres vol continuar sent el referent musical de les Terres de Lleida. I tenim moltes ganes d'explicar-vos com serà la pròxima edició, que comptarà amb moltes novetats, i una celebració com cal dels 25 anys, que avui comencen. I no només com a festival, sinó amb nous projectes musicals en els que estem treballant, i de que ben segur no us deixaran indiferents. I com diuen els amics de les arts, Paupaterres és un dels pocs festivals amb ànima, cor i vida pròpia. Endavant Culturalia, endavant Targa, endavant Ponent i endavant Paupaterres. Ensenyat, del que us ho havia dit, però bueno, com que ja l'havia ficat a escriure... No, a veure. Acá l'he retallat, Jo, el que necessitis. Moltes felicitats, sobretot, i que continueu omplint Tàrrega de ritme, però jo dels Amics de les Arts no recordo que diguessin això. No. El que sí que recordo que van dir és el Paupaterres s'acaba, no hi haurà més edicions. I un any després torneu a estar aquí i l'any que ve hi seguim. Què va passar? Que no havíeu de desaparèixer? O és que sou com els de Sopa de Cabra, que han de desaparèixer 547 vegades i després sempre tornen? Com és això? És la pregunta dels usuaris, que no ho he dit. Fem la gira de retorn. Ara hem fet la primera gira de 25 anys, ara farem la gira de 25 anys més, fem el revival, no? Sí, el Sopa de Cabra ens ho van ensenyar, això. Molt bé. Moltes gràcies. Ja ho veieu, ens atansem al final de la nit amb l'entrega del penúltim guardó de la gala, que és el Premi a la Persona, que enguany destaca el periodista i incansable informador i activista Josep Castellà. Per tant, el Premi Cultural i a la Persona és per Josep Castellà i Gené. Jo sóc la culta a la persona i a tot el llegat que aquest deixa entre nosaltres. Parlar de llegat i referir-nos a Josep Castellà és parlar de Targa, la seva gran musa, un idil·li dels que no s'apaguen i una història d'amor que s'ha escrit en tinta i ploma. Josep neix a Andorra i no és fins als 4 anys que amb la seva mare i gràcies al salconduit fals trepitja Targa. La meva infància a Tàrrega va ser molt feliç, érem 3 germans, doncs amb el poc que es podia jugar, especialment recordo amb una bicicleta d'una tieta meva, que van començar a pedrenar amb bicicleta, a pescar sangartanes
Aleshores, no hi havia ni televisió, només hi havia ràdio, però com que hi havia aquestes entitats, jo recordo una Tàrrega, encara que sigui una postguerra, molt distreta, molt divertida. L'Orfeó Nova Tàrrega, l'Abat, sempre que la cultura ja em tirava, tinc un cor molt maco. Castellà refugia en les entitats i és allí on també descobreix una altra manera de fer política i, sobretot, fem cultura de poble, perquè jo m'estimo molt Tàrrega. Però m'he sentit sempre tan targarí que és el que m'anima, a seguir i a escriure i a deixar constància de les coses de Tàrrega. Fer d'un lloc lletres i, per tant, fer-lo etern. Descobreix la vocació als escolapis, però la revelació l'olora a l'antiga redacció de Nova Tàrrega. Portava els originals del meu pare, el castellà Formiguera, i els portava. Era l'encarregat de portar-los a l'impremta de Nova Tàrrega. Bé, i no sé si el de tinta de lliçar i els escrits del meu pare vaig començar. Va ser quan l'any 74 vaig fer la primera col·laboració a Nova Tàrrega, que era la fiesta anual de los antiguos alumnos de les escoles pies de Tàrrega. La seva facultat de periodisme eren els quioscos i la seva inspiració tot el que passava a la ciutat i comarca. Tancava les nits i quan els dissabtes i quan això, en lloc d'anar a donar tomets i en lloc d'anar a les cafeteries, això em posava a escriure, sobretot de Tàrrega i comarca, però Tàrrega, això és el meu, i la meva passió. I sobretot, saps què? Constància. 53 anys al servei de Ràdio Tàrrega, més d'11.000 hores de ràdio i més de 3.000 entrevistes. L'any 2009 es jubila, però no s'imagina la vida sense estar dins d'un transistor. Ai, Josep. Quan el meu pare feia un espai de ràdio que es deia Latidos de la Ciutat. Em va dir, jo tinc molta feina i no hi puc anar, ho gravaré. Gravàvem i jo portava les cintes a Ràdio Tàrrega. Als volts anys, als anys 60, em diu, Josep, jo com a regidor tracto temes o explico notícies que no puc ser art, no ser art i part. Si ho vols fer tu. Vaig entrevistar el Tarradellas, el Jordi Pujol, l'Artur Mas, l'Ivan Serrador, el Norma Duval. He pitjat molts terrossos. Castellà es fa un nom entre la premsa local i provincial, també en mitjans d'abast nacional com La Vanguardia, entre d'altres, on hi fa de corresponsal, però de la Panadella no passa, tot i rebre ofertes. Recordo una sensació tan especial de poder amb la teva veu explicar coses de Tàrrega i comarca. Donava les cotitzacions del mercat dels dilluns, resum del temps de la setmana. Donàvem el noticiari del Sant Hospital. Més de 50 anys entrant a les cases i sent la veu i el cronista de la ciutat a través de notícies que firmava amb les lletres JCG, per no confondre's amb el seu pare. Una que em va causar molt impacte va ser una matinada que em truquen i em diuen hi ha hagut una explosió a l'Hospital de Tàrrega. Al cap d'un moment era allí, se sentia el soroll de l'escape d'una bombona de gas o de gas. Assegura que mai té un no per resposta per aquelles entitats targarines que li demanen un cop de mà, des del Club Tenis Tàrrega, passant per la Societat Ateneu, o la parròquia, on ara hi fa també de guia, entre altres moltes coses. Tàrrega sempre està per mi el leitmotiv. Això ja em venia del meu avi, que deien el Josepet, allà, i després de veure l'actuació del meu pare castellà Formiguera. Un amor que ha compartit amb la que anomena la seva gran crítica, la seva muller, que veritablement no me la podia deixar. Sempre m'ha donat suport, m'ha acompanyat. Inclús quan acabo un escrit, li deixo llegir. I quan ho tenim complementat, quan clico, i ho envio. En castellà no se sap si és abans l'ou o la gallina, és a dir, la ciutat o l'ofici. Assedegat per saber cada dia una mica més, només el preocupa una cosa. Aquell dia que el meu cervell no pugui seguir l'actualitat, perdre la salut mental. I és que en castellà forma part d'aquest grupet de vilatans que han estat tocats pel targarinisme agut, imprescindible per escriure un lloc, un espai, un poble. Perquè si no expliquem, si no hi hagués trobadors i periodistes del passat i el present, no existiríem. Perquè si no ens expliquen, perquè ser és reconèixer i reconèixer és explicar-se. Gràcies, Josep.
Doncs aquell home enamorat de Tàrrega que ha compartit molta part de la seva vida amb la gent i amb les entitats. Sempre, sempre amb aquest objectiu de que Tàrrega sigui, doncs, la ciutat que domini com a capital de l'Urgell i que sigui coneguda arreu del país. Thinking life's a war. Entregue el guardó al senyor Antoni Palou, director dels Premis Culturalia. I recull el guardó Josep Castellà i Gené. Bé, autoritats targarines, targarins, comarcans, urgellencs, gent de fora vila molt més enllà de la comarca. Què us podria dir? Quantes coses us podria dir, però hem de ser breus. Primer que tot, hi ha una efemèrides, a mi m'agrada molt com veieu la història, és que avui es compleixen 10 anys i un dia que estava presentant Culturalia als Jardins de la Granja. I ho feia acompanyat de la meva neta Alba Arquer Castellà, que ara la tinc a Guayaquil. Bé, va ser tot. Ja que m'havia dit que avui m'havia de trobar aquí a l'escenari de l'Ateneu recollint un premi Culturalia. Com dèiem, l'agraïment, no cal dir al Centre Cultural de Tàrrega, al jurat, també felicitar tots els guardonats aquesta nit, per Premi Culturalia tan important, i també dir-vos que em considero un privilegiat. Per què? Mireu, he conegut a tots els directors de Ràdio Tàrrega, des del primer, Ramon Puiggener, Josep Paner, Toni Maimó, els fundadors, fins a l'actual directora, la Gemma Peris. 7. He conegut a tots els directors de Nova Tàrrega, des d'en Francesc Camps Calmet, on li portava els originals, escrits a màquina, picats a màquina, fins a l'actual directora, Laia Pedrós. He treballat per moltes i he ajudat a moltes entitats, però molt especialment, ara em dedico molt a la parròquia de Tàrrega, especialment per aquest monument nacional que tenim tan important, que és l'església de Santa Maria de l'Alba. I també he tingut el privilegi, vaig conèixer el rector Jaume Serra, un rector de 37 anys. He conegut d'altres rectors i tinc coneixença i treballo amb l'actual rector Josep Maria Vilaseca. Un plaer impressionant, un privilegi. Dir que jo sempre, com deia aquí el vídeo, m'ha agradat treballar per Tàrrega. El meu pare, Josep Castellà Formiguera, em va impregnar d'aquest sentit, d'aquesta estima a Tàrrega des de moltes vessants. Una altra persona important per mi, que aquí s'ha dit també, la meva esposa, Mare Lluïsa Anglarill Soler, de Cal Peret de l'Albert, personatge important a la història de Tàrrega. Ella m'assessora, li fa llegir els meus escrits, selecció de les fotografies, amb el seu suport sempre incondicional des que ens vam casar en 1966 fins a l'actualitat. Per tant, novament em considero un privilegiat. I ho he dit moltes vegades,
ho he dit en una entrevista a Nova Tàrrega, que jo em considero un milionari de satisfaccions. He conegut tantes persones, tants parers, tantes entrevistes, m'han enriquit el meu coneixement cultural, social i moral. I, doncs, dit això, només agrair novament la concessió d'aquest premi i demano al bon Déu, sí, repeteixo, al bon Déu, que em conservi la salut mental per continuar escrivint a Nova Tàrrega i locutant o també treballant per Ràdio Tàrrega. Gràcies, amics, us agraeixo molt la vostra presència. Aquí tinc molts amics que han vingut expressament per estar en aquesta gala. Doncs, endavant, fins per sempre. Enhorabona, Josep, per aquesta carrera i vida professional. Jo me n'en recordo de tu quan era petita i venies a fer la ràdio al Parc de Nadal, imagina't. Tota una vida dedicant-se a la ràdio. El Parc de Nadal, doncs l'han fet molts anys amb el Josep Maria Gràcia, que no sé si és aquí, em sembla que va dir que no podia vindre per salut. Sí, és aquí, no ho sé. Bé, una salutació i doncs es va trencar quan va venir la pandèmia. Però no saps lo bé que s'ho passa fent parlar, entrevistant, fent fer ràdio als petits i petites. I tu ho recordes, que sí? Sí. Perfectament. I mira on estic ara. Potser alguna cosa hi devies tenir a veure. Vés a saber. Pregunta. La pregunta és molt simple. La pregunta és molt simple. El Josep Castellà sempre està a tot arreu, a totes les entitats. Volem saber 3 entitats targarines que no hagis estat. Sí, aviam. No he estat a l'Associació de la Lluita contra el Càncer. No he estat a l'Associació de la Lluita contra l'Alzheimer. I no he estat de la Societat de Sant Antoni Abat, dels 3 toms. Et planteges entrar en alguna d'aquestes 3 per fer el xec a la llista? Tinc uns quants anyets, no? Bueno, home. Moltes gràcies, Josep. Però escolta, mira, si ara em diguessin a Ràdio Tàrrega s'han quedat sense cap locutor i demà al matí s'ha de fer emissió de ràdio. En quina hora? Això sí. Molt bé. Molt bé. Felicitats. I ara sí, només en queda un. L'últim guardó de la nit i sempre el més esperat, el Premi Intercomarcal, que no podia ser per ningú més que per les actrius i els actors de la pel·lícula Alcarràs, perquè vosaltres, i només vosaltres, heu aconseguit l'impensable, emocionar el món explicant la història de la nostra terra i de l'amor que només la gent de poble sentim per ella. En breus se sabrà si Alcarràs és una de les pel·lícules nominades als Oscars, però podeu estar ben segurs que per la gent de l'oest de Catalunya ja sou els vencedors. Enhorabona i moltes gràcies. Així doncs, el Premi Culturalia Intercomarcal és per les actrius i els actors de la pel·lícula Alcarràs. Si hagués d'escollir una alegria d'aquest 2022, seria sense cap mena de dubte l'estrena d'Alcarràs. Alcarràs. Aquests la han guanyat i l'han guanyat tots els pagesos. Tots.
de ser una de les grans capitals fruiteres de l'Estat a icona cinematogràfica. I tot gràcies a un equip que ha posat en el mapa mundi del setè art aquest poble que des de l'estrena del film és també sinònim d'orgull dialectal, ode a la pagesia i reivindicació de la terra. I per arrodonir-ho, en breu sabrem si suma la merescuda nominació als Òscar. Us imagineu? Des d'aquí demano que si el guanyeu, en munteu una cita amb el que és el meu amor platònic, l'Òscar. Pues la película que va a los Oscar es Alcatraz. Jo sóc el trofeu destinat a un equip, a una família de professionals que el passat 29 d'abril no va mostrar al públic una pel·lícula qualsevol, sinó que va ensenyar al món un prodigi. Es pot fer cinema en català, des de Catalunya, parlant de coses d'aquí, amb actors no professionals i, per suposat, es pot aconseguir amb el dialecte genuí de Lleida. Si el marquès hagués de batre, ja ens hauríem mort de fam. És el que us deia, tot un desafiament de Carla Simón, que després de l'èxit d'estiu 1993 torna a tocar-nos la fibra amb una habilitat i sensibilitat única. Simón fa brillar actors que no ho són, desprèn veritat en cada frame i aconsegueix emocionar mitja Europa. La Berlinale es va rendir als peus d'una pel·lícula que fa olor atroç, a pell de pressa, i a infància que s'embruta els genolls. Quina meravella! Te me n'estàs anant de les mans. Darrere d'una gran dona, tot i que no fa mai falta, a vegades també hi ha un gran home. I en aquest cas també un gran guionista i cineasta. Parlo de l'Arnau Vilaró, fill de Bellvís d'Urgell. Per cert, el poble apareix en diferents escenes. Vilaró va injectar el rigor i la veritat que necessitava la cinta. De casa de pagesos, sap el que és collir fruita en plena calor i entén de primera mà el dolor que suposa perdre la collita. No hi ha dubte que en tots els personatges hi ha una mica de l'Arnau. Tothom parlava i seguim parlant del fenomen Alcarràs i amb ell dels preus dels paraguaios, de si preferim plantar energia o plantar arbres fruiters, de com la terra transforma i ens transforma, de si el tros és de qui el treballa, o això pot ser cosa del passat. Gràcies a tot l'equip que ha fet possible el miracle de fer del cinema una gran llavor. Ara i així. I abans de dir la persona que ha d'entregar el premi, de fer pujar els actors i les actrius, ara tinc unes preguntes per tots vosaltres. Sí, així que aniré baixant, aniré seleccionant amb algun senyor o alguna senyora que hi hagi per aquí i a veure si en sap contestar alguna d'aquestes preguntes. Per exemple... Vostè ha vist la pel·lícula d'Alcarràs? No, encara no. Encara no? Però com pot ser això? Hi aniré. Home, doncs espavilis perquè si no la trauran del cine, D'acord. Bueno, anem a veure si tenim més sort. I vostè, senyora, que l'ha vist? Sí. Sí? I què li ha semblat? Maca. Sí? Sí. Què és el que més li ha agradat? Sí, no, bé, molt bé. Sí? Sí. Molt bé. A veure qui més trobo per aquí. Ui, les autoritats no, que si els faig quedar malament llavors em renyen. A veure... I tu? Jo sí. Sí? Sí, que jo me l'he vist. Sí? Quantes vegades? Una. Sí? I què t'ha semblat? Molt xula, que Sí? no faré spoilers, però sí. No fes spoilers perquè, mira, hi ha gent que encara no l'ha vist, Molt malament, Molt malament. Què t'anava a dir? L'has entès? Has Sí. entès la pel·lícula, com parla la gent? Sí. Perquè a mi em va costar una mica, Ves que jo vaig entrevistar l'Ainet. Ah, sí? Sí. Qui ets tu? Com et dius? Ferran.
Ah, el Ferran de la ràdio. Sí, sí. Molt bé. Vols dir alguna cosa més? No, ja està. Aprofita el podcast, que la gent l'escolti. Escolteu el podcast. Com es diu el teu podcast? La càpsula d'en Ferran, cada divendres a les 9. Molt bé, Ferran. Josep Castellà, i ja ho veus, que el futur de la ràdio està més que assegurat aquí a Tàrrega, eh? A veure, quin falta. Aquell senyor d'allà. Aquest senyor d'aquí. Sí, vostè. A veure, em deixa passar, sisplau. Vostè ha vist la pel·lícula? No ha vist la pel·lícula? Bueno, vostè, que faci una mica de pinta de pagès, també té les plantes de marihuana allà al mig del panís i de les pomes i de... Sí. Sí? Sí? Que l'has vist la pel·lícula, tu? Jo sí. No, la de la marihuana. No. De quin any és? Del 83. No havia nascut encara, perdoni. Sempre, sí. Molt bé, doncs bueno, actors i actrius d'Alcarràs, aquí a Tàrrega, la cosa ja ho veieu, està una mica 50-50. Gent que sí, gent que no. Jo la recomano, La recomano molt, per al que he dit abans, perquè la terra és la terra, senyores i senyors. I ara sí, anem a veure, entregarà el premi al senyor Joan Talarn, president de la Diputació de Lleida. I recullen el premi Xènia Roset, Montse Oro, Josep Abad, els targarins Isaac i Joel Rovira i Anna Otín, actrius i actors d'Alcarràs. No hi arribeu, que no? I si agafem aquest, potser millor? Vinga, va. Endavant. Vosaltres, endavant. Molt bé. Bona nit a tothom. Moltes gràcies per aquest premi tan important. Estem molt orgullosos de poder-lo recollir aquí en nom de la Carla, que li sap molt greu no haver pogut assistir en aquesta gala tan bonica. Som el Joel i l'Isaac i interpretem de Pau i Pere a la pel·lícula d'Alcarràs. Estem molt contents de recollir el premi al nostre poble juntament amb la família Soler. Moltes gràcies a l'organització per fer possible tot això i també a la Carla per haver-nos regalat una de les experiències més boniques de la nostra vida i també per haver-nos regalat una segona família. Gràcies i visca els préssecs! Molt bé. Voleu dir alguna cosa, vosaltres? Sí, ningú més vol parlar? Vale, doncs tenim una petita sorpreseta preparada per vosaltres, perquè hi ha una persona que no ha pogut ser aquí, a part de l'Ainet, sí, però que tenia moltes ganes de felicitar-vos a tots i a totes. Així que anem a veure qui és.
Hola, soc la Carla Simón, soc guionista i directora de la pel·lícula Alcarràs i aquest vídeo és per agrair enormement aquest Premi Culturalia a tot l'equip d'Alcarràs. Ens fa moltíssima il·lusió que reconeguin la nostra feina perquè va ser una pel·lícula molt bonica però també molt llarga i que ens va portar molta feina a fer a tots. I també em fa molta il·lusió que avui estiguin part de l'equip dels actors representant a tot l'equip i recollint aquest premi, i també el fet que els nostres Pau i Pere, l'Isaac i el Joel són de Tàrrega i avui també és un dia segurament molt especial per ells. Així que res, moltes gràcies per reconèixer i posar en valor la cultura i sobretot la cultura de les Terres de Ponent, i una abraçada des de Barcelona. La Carla no es volia perdre aquesta gala i l'oportunitat de felicitar-vos, però abans de baixar m'han dit que li faci la pregunta al Josep. A veure, senyor Josep, els usuaris pregunten com és que a la pel·lícula no surten els pixapins que tots els divendres deixen anar des de Barcelona a l'A2, l'AP2 i l'AP7. Bueno, jo no ho sé això, però aquí no es tractava de pixapins. Eren tots d'aquí de Ponent i tot el Segrià. Molt bé. Visca Lleida i visca la terra. Moltes gràcies. Finalitzem aquesta gala amb els parlaments de les autoritats polítiques, Alba Pijuan, alcaldessa de la nostra ciutat, i Meritxell Serret, consellera de la Generalitat. Un any més, dues dones amb responsabilitats polítiques posen el punt i final en aquests premis. Res més a dir. Amb tots vostès, la senyora Alba Pijuan, alcaldessa de Tàrrega. Hola, bona nit a tothom i gràcies a tots per haver assistit a aquesta 24a edició del lliurament dels Premis Culturalia que un any més hem celebrat en aquest magnífic Teatre Ateneu, amb una sala plena de gom a gom, podent-nos mirar als ulls i sentint-nos uns al costat dels altres, aquesta magnífica gala que és un reconeixement a la tasca en l'àmbit social i cultural de personalitats, entitats i col·lectius de la nostra ciutat, de la nostra comarca i també de la nostra demarcació. I aquest reconeixement, enguany, ens transporta pel camí de les humanitats, cap a diverses manifestacions culturals. La música, la història, la radiodifusió, el periodisme, l'art, la literatura i el cinema. Cultura en majúscules en cada un dels guardonats que, d'una manera o altra, han gaudit de la inspiració de les muses. Aquelles figures mitològiques, filles de Zeus i Nemòsine, que ja en l'antiga Grècia li van explicar a Homer, a cau d'orella, el periple d'Ulisses i tots els obstacles que va trobar abans de poder tornar a casa seva, i que, per tant, són a l'origen del poema èpic per excel·lència, l'Odissea. Tota creació cultural necessita aquesta inspiració, aquest saber trobar el punt de creació, l'imaginari, les paraules precises, la nota justa, el gir més apropiat. I tot plegat, per omplir-nos a nosaltres, els que som els receptors del fet cultural, d'emocions, de reflexions, d'aprenentatges, de records i, per què no, també d'inspiració. Ens inspira i ens emociona la música, enguany representada en el Premi a Pau Paterres, que el proper mes de juliol celebrarà 25 anys recordant uns inicis que ara semblen molt llunyans,
primer a la Festa Major de Maig del 1998, després a l'emblemàtic espai de Can Colapi i amb el pas dels anys i l'increment de públic a la zona del càmping de Tàrrega. 25 anys que ens han permès conèixer nous estils musicals, noves veus, noves formacions, però també retrobar-nos amb grans noms de la música. I fer-ho en un ambient distès, amb la família o els amics, tots sopant a la fresca, amb una ampla varietat d'oferta gastronòmica i envoltats de parades d'artesania i amb l'opció de diverses activitats complementàries. Llarga vida a Pau Paterres. Ens inspira també, ens informa i ens transporta en el temps i en els records el periodisme més local en la figura de Josep Castellà i Gené. Veu reconeguda per tots els targarins que començà la seva carrera radiofònica el 1956, esdevenint cap d'informatius entre el 1995 i el 2009, i que continua, des de la seva jubilació, col·laborant cada dissabte amb el programa cultural Tancant el Cercle. Perquè, com em va explicar un dia ell mateix, vaig començar la ràdio parlant de cultura i així hi acabaré. Però no només reconeixem la tasca radiofònica del senyor Castellà, també la seva col·laboració setmanal a la revista Nova Targa, on actualment continua la secció iniciada pel seu recordat pare, Josep Castellà Formiguera. Històries d'ahir i d'avui, amb articles de recerca d'història local. I finalment, la seva incansable dedicació com a activista cultural vinculat a diverses associacions de la nostra ciutat, on sempre ha col·laborat amb gran empenta i la màxima il·lusió. No canviïs mai, Josep. Ens inspira, ens emociona i ens fa reflexionar l'art. I no amb un artista concret, com s'havia plasmat en les anteriors edicions d'aquests premis, sinó amb el que és a l'origen de la majoria d'artistes que fins a dia d'avui han estat guardonats amb el Premi a l'Artista a la Gala dels Culturalia, l'Escola d'Arts Ondara. Una escola amb 245 anys d'història que ha propiciat que Tàrrega gaudís d'un gran nombre d'artistes de renom en diverses disciplines, ja siguin pintors, escultors, dibuixants, forjadors, ceramistes o dissenyadors, entre altres, molts dels quals han acabat exercint alhora de docents a l'escola i formant noves generacions d'artistes. Imprescindible aquest reconeixement a un centre educatiu que impregna la nostra ciutat d'un caràcter únic. I ens inspira la literatura, en la figura de Guillem Viladot, en l'any del seu centenari i premiant la Fundació Agramontina Lo Pardal, que difon l'obra i la trajectòria d'aquest literat ponentí vinculat amb la nostra ciutat, amb una estreta relació amb Manuel de Pedrolo, amb qui compartien el gust per la poesia concreta i que van estar a punt de tirar endavant, en uns anys molt foscos, una col·lecció de volums de poesia en català. O bé amb Lluís Trepat, un altre representant de la modernitat pictòrica, amb qui va acabar organitzant la trobada d'artistes de les Pallargues. O menots, tots ells de les nostres terres, que en un moment de foscor i aïllament van portar-nos la llibertat a través de la seva activitat artística i literària. I finalment ens inspira i ens veiem reflectits en el cinema, amb l'excel·lent pel·lícula de Carla Simón, Alcarràs, la pagesia lleidatana i els seus problemes duta a la gran pantalla, amb paisatges, accions i parlars que ens fem nostres, perquè ens recorden els estius d'infantesa, l'hort dels padrins o la casa dels pares al poble. I representada per un grup d'actors i actrius no professionals, tots veïns de les nostres comarques, incloent els germans targarins Joel i Isaac Rovira, que amb una excel·lent interpretació ens apropen encara més a aquesta producció que ha dut el lleidatà als cinemes de tot el món i que encara té camí per recórrer, amb la més que probable propera parada a la cerimònia dels Oscars al mes de març. Perquè la nostra vida, les nostres arrels, els problemes d'aquí, la nostra llengua, també poden ser mirall de les vides i dels problemes d'allà i n'hem d'estar molt orgullosos. Enhorabona, enhorabona a tots els guardonats, que per molts anys pugueu continuar duent a terme l'activitat que us ha dut fins a aquest merescudíssim reconeixement.
Moltes gràcies. Moltes gràcies. I ara amb tots vosaltres, l'honorable senyora Meritxell Serret, consellera d'Acció Exterior i Unió Europea de la Generalitat de Catalunya. Bé, molt bona nit, targarins, targarines, alcaldessa i resta d'autoritats i sobretot els organitzadors d'aquesta meravellosa i excel·lentíssima, no sé com dir-ne ja de qualificatius, però és fantàstica aquesta entrega de premis de Culturalia. Moltíssimes gràcies de deixar-me ser avui aquí en aquesta 24a edició d'aquests premis i, per descomptat, felicitar les persones guardonades perquè estem celebrant l'art i la cultura avui aquí, però al final, com tot, ho fem persones. I, per tant, avui toca donar aquest reconeixement, aquest agraïment, aquesta felicitació a totes les persones guardonades avui i perquè en aquest reconeixement els agraïm allò que ens aporten a través d'aquella inspiració que ens deia l'alcaldessa, però que era aquell fer volar pardals, aquella imaginació, la creativitat, la necessària innovació que necessitem com a societat cada dia. Necessitem les nostres dosis d'art, de creativitat, d'innovació, de cultura cada dia. I, per tant, aquest agraïment i aquest reconeixement a tots i cadascun dels que ho fan possible, i no només els artistes, sinó aquells que creen, que ajuden a formar aquests artistes amb constància, amb rigor, amb prestigi, com ho fa l'escola, que també ha estat guardonada, i també amb tota la passió i tota aquesta vocació que ens ha transmès també el nostre periodista, el senyor Castellà. I segurament vindrien molts més adjectius, però al final el que volem avui aquí és també reconèixer la necessària diversitat que ens aporta la cultura, perquè som persones diverses, perquè la nostra societat és diversa. I la cultura, l'art, ens ajuda a ser millors persones, perquè ens ajuda a reconèixer i a incorporar la riquesa d'aquesta diversitat a la nostra manera de ser. I això ens ho ha transmès també el Pau Paterres, amb aquesta fusió, amb aquesta innovació, amb aquesta manera d'acostar la diversitat, la pluralitat que hi ha al món, aquí també a casa nostra. Per tant, avui ens toca fer molts reconeixements, molts agraïments i fer-ho, com sempre, d'una manera planera, perquè som de Ponent, som de poble. I això també ens ho recorda i li agraïm que ens ho hagi recordat la pel·lícula d'Alcarràs, la genial pel·lícula que, a més, ens ajuda a exportar-nos, a fer-nos des d'aquesta proximitat que representa també Culturalia, a fer-nos adonar que la cultura feta d'aquí, la cultura de Ponent, la nostra manera de ser pot ser reconeguda, admirada i aplaudida arreu del món. I això també ho celebrem avui, i això també ho hem de reconèixer avui. I per tant, la cultura, l'art, l'hem de viure i l'hem de valorar com quelcom indispensable, com quelcom que hem d'estar sempre orgullosos de poder nodrir, alimentar, donar tot el suport des de tots els àmbits. I, per tant, en aquesta riquesa que ens aporta la cultura, la columna vertebral que ens deia Manuel de Pedrolo quan parlem també de la llengua, aquest orgull, aquesta identitat, aquest sentiment,
aquesta llavor que ens ajuda a alimentar aquesta creativitat, aquesta innovació i aquesta capacitat de crear, que certament tenim gent que en sap molt i que ho fa molt bé d'aquesta creació i que avui premiem, el que ens toca és, com a societat, com a veïns, veïnes, ciutadans, ciutadanes, com a persones individuals, però actuant sempre de manera col·lectiva, és donar tot el suport a aquesta cultura que ens ajuda a ser sensibles, que ens ajuda a empatitzar, que ens ajuda a pensar més enllà, que ens ajuda a saber com reaccionar i com interactuar, i que ens ajuda també a preparar-nos per a aquests grans reptes globals, però que ens toquen cada dia també aquí, en el nostre dia a dia, en el nostre entorn, en els nostres ecosistemes i en els nostres medis de vida, perquè aquí, a Ponent, sobretot, vivim de la vida de la natura. Per tant, la cultura també ens nodreix i ens ajuda a avançar com a societat, com a persones, com a país, a estar cohesionats, com deia el president del Cercle Cultural, a saber dialogar, a saber entendre'ns, respectant la nostra diversitat i alhora sent capaços de reivindicar la nostra individualitat. Per tant, construïm futur amb cultura, construïm societat a través de l'art també. I avui, aquí, a Culturàlia, fem aquest homenatge a les persones que fan art, que fan cultura i que ens ajuden a ser millor societat. Moltíssimes gràcies i per molts anys més de Premis Culturàlia. Moltes gràcies a la senyora Serret per les seves paraules i ara sí anem posant punt i final a aquesta edició dels premis. Però abans d'acabar volia destacar a una persona que no me n'he recordat de destacar-la abans, i això que som molt amics, però la confiança és el que té, que fa fàstic, que ja l'han nombrat unes quantes vegades en aquesta gala, que ens ha fet els vídeos i que és un artista tant del món audiovisual com del món de l'escenari, el Marc Andreu, sisplau, un aplaudiment per ell, que està acabant la gira de Terra Baixa amb la companyia del Llop justament aquest cap de setmana i que per això no ha pogut ser aquí amb nosaltres. Marc, ets un artista, un petonet molt gran. I després d'això, només dir que després de totes les coses que han passat aquest any, que la majoria no han sigut gaire bones, omple molt comprovar que encara som molts els que apostem per la cultura i els que la posem en valor. I encara resulta més gratificant veure que als pobles aquesta xarxa cultural es magnifica i la majoria dels que hi habitem en participem i en formem part activament. Que així sigui per molts anys. Ens acomiadem amb l'última cançó del grup Corban, que ens ha acompanyat durant tota la nit i a qui agraïm enormement que a través de la seva música hagin amenitzat aquesta gala i ens hagin aprovat encara una mica més a la cultura. I també demanem als premiats que quan el grup acabi la cançó pugeu a l'escenari i a les autoritats també per fer la foto de rigor de final de gala. I això és tot. L'equip dels Culturàlia us volem donar les gràcies per haver vingut i per la confiança que dipositeu any rere any en nosaltres. Esperem que hagueu gaudit molt de la gala i ens retrobem l'any que ve amb els 25 anys. Fins aviat i llarga vida als Culturàlia. I never meant to cause you any sorrow. I never meant to cause you any pain. I only want to tend to see you laughing. I only want to see you bathing in the purple rain. Purple rain, purple rain. Purple rain, purple rain. Purple rain, purple rain.
I never want to be you weekend lover. I only want to be some kind of friend. Baby, I could never steal from another. It's such a shame our friends hand to hand. Purple rain, purple rain. Purple rain, purple rain. Purple rain, purple rain. Only want to see you underneath the purple rain. Honey, I know times are changing. It's time to reach for something new that means you too. You say I wanna lead her, but you seem to make your own mind. Let me guide to the purple rain, purple rain, purple rain, purple rain, purple rain, purple rain, purple rain. Only want to see you in the purple rain.